Tornar del camp, tornar a la normalitat, després de la història, el dia a dia, després del maquis, l'anar tirant de la vida. Dèiem que bonica serà la vida quan sigui lliure, que intensa serà quan siguem lliures, tot serà senzill, transparent, ens ho tornaran tot amb la llibertat, la bellesa, l'amor, l'amistat, tot. La llibertat ho és tot, només caldrà viure. Hi ha res més senzill, més fàcil, per aquell que sap patir, que sap morir? Tornar. Qui de nosaltres gosava pensar més enllà? Tornar ja era demanar l'impossible, era demanar-ho tot. Gosaríem demanar encara més? Tornar, tot ens seria restituït. Tornar no ho és tot. És tornar per posar-se de nou a viure el dia a dia, treballar i contreure deutes, estalviar per pagar els deutes, vendre sabó perquè no saps fer res més, tornar a l'oficina perquè no saps fer res més. En la vida de cada dia, buscar un allotjament perquè no pots viure d'una altra manera, arribar a l'hora perquè a la feina cal arribar-hi a l'hora. De què us queixeu? De què us queixeu? La vida és la vida. En què somiàveu en aquella allà vostra? En menjar a voluntat, en dormir a voluntat, en estimar a voluntat. Menjar, dormir, estimar, ho feu d'ençà que vau tornar. La història s'ha acabat. Sigueu felices com tothom. La història és un moment. Ara, és la vida. I per què volíeu tornar, doncs? Sortir de la història per entrar en la vida. Intenteu vosaltres també, i ja veureu.